escrit més poesia. No vaig parar mai de res. You don't have to do that, you know, you paid your money. Joan Vinyoli confessava que va ser aquesta frase de Rainer Maria Rilke la que va motivar els seus primers poemes. La poesia no és cosa de sentiments, sinó d'experiència. Experiències, les dels seus inicis, que van estar marcades per la mort del pare i la necessitat urgent de treballar des dels 16 anys. De formació autodidàctica, el jove Vinyoli escrivia poemes els diumenges i en temps de vacances, primer a Santa Coloma de Farners i després a Begú. El 1937 va publicar el seu primer llibre de poemes, Primer desenllaç. Després van venir De vida i de somni, Les hores retrobades, El callat... Eren obres que encara seguien el mestratge dels predecessors Carles Riba, Josep Carner i Marià Manent. Després d'un llarg silenci, motivat per una crisi personal forta, Vinyoli va reaparèixer el 1970 amb el poemari Tot és ara i res, que va llegir a l'històric recital del Gran Price, al costat dels poetes més reconeguts del moment, Salvador Espriu, Pere IV i Joan Brossa. Coincidint amb el reconeixement com a poeta, Vinyoli es va dedicar plenament a la poesia i va publicar els que s'han considerat els seus millors llibres de poemes, Domini màgic i Passeig d'aniversari. Sovint, sovint, l'home s'oblida del més secret i del més gran. Com un infant juga la vida i s'embriaga del seu cant. Els dies venen i se'n van. El reconeixement a Joan Vinyoli va arribar tard, quan ja li quedaven pocs anys de vida. La revista vigatana Reduccions li va dedicar un número monogràfic i, per aquest motiu, TV3 el va entrevistar a casa seva. Malgrat la baixa qualitat de les imatges, val la pena escoltar-lo i sentir com recitava el seu poema Domini màgic. Sigui acció. El poeta Joan Vinyoli ens ha rebut molt cordialment a casa seva i som aquí per demanar-li el perquè la revista Reduccions, que és una revista especialitzada en poesia, li ha dedicat monogràficament tot un número. Bé, la revista Reduccions és, com tothom sap, una de les millors revistes de poesia catalana i el fet que m'hagi dedicat un número no sé atribuir-ho pas als meus mereixements, sinó a la bona amistat que m'uneix amb totes les persones que la porten i que la publiquen ja des de fa bastant de temps. La realitat és que és una de les grans o de les poques il·lusions que he tingut des de fa molt de temps, perquè després del silenci obligat per malaltia amb què em vaig veure, a què em vaig veure sotmès des de l'any 80, en què justament havia de llegir a la Universitat de Barcelona el llibre Hores petites, publicat l'any 81, no havia pogut tenir cap altre contacte vivent i amb el públic, i aquesta revista ha significat per mi un gran consol i un gran ajut moral, perquè en ella es publiquen poemes inèdits meus, un llibre inèdit meu, concretament un llibre que fa díptic amb el llibre d'amic, publicat ja fa molts anys, i perquè a més es dona una mostra prou representativa de les meves versions de Rilke. En certa manera,
aquest número m'ha representat un gran encoratjament a seguir treballant perquè, a desgrat que em consta que hi ha uns cercles més o menys petits de persones que estimen la meva poesia, no puc dir el mateix des del punt de vista públic, perquè articles sobre la meva obra, ni del llibre darrer, ni de l'antologia poètica meva, que va prologar admirablement en Feliu Formosa, apenes que jo sàpiga se n'ha parlat. De manera que és bo, consolador i agradable que una revista com Reduccions m'hagi dedicat un número monogràfic dedicat a la meva obra. Senyor Joan Vinyoli, a hores d'ara, quins són els llibres d'aparició imminent? Bé, justament el meu treball ha estat bastant intens des de que em vaig veure obligat a passar un temps de repòs, com he dit abans, i durant aquest temps he escrit dos llibres de poemes, un d'ells titulat Domini màgic, que sortirà a la venda probablement la setmana que ve o un d'aquests pròxims propers dies, i un altre que encara no té un títol definitiu, que també sortirà en el curs d'aquest any. Aquests dos llibres estan publicats per una editorial que comença, que es diu Editorial Empúries, amb el director de la qual, Xavier Folch, m'uneix una profunda amistat. A part d'això, les meves versions de Rilke, que fa tant de temps que són esperades per, segons diuen, molta gent, apareixeran també abans de la festa del llibre i tinc encara més treball de traducció per anar pensant en un segon recull que probablement es publicarà l'any vinent. De manera, ja està. No, ja està bé. Ja està. Sí, d'acord. Com a professional de la literatura, com veu vostè el present i el futur de la poesia catalana? Bé, observo que es publiquen molts llibres de gent jove i no tan jove i no puc dir que molts d'ells siguin massa acceptables, però de tant en tant n'apareix algun de molt notable. D'altra banda, això fa permetre que el garbell del temps deixi d'aquesta quantitat més aviat excessiva que potser es publica actualment, en quedin una quantitat de llibres ben aprofitables. D'altra banda, el futur de la poesia catalana no puc de cap manera mirar-lo malament perquè és de preveure que amb l'ensenyament i el coneixement cada vegada més intens que s'adquirirà del català a través dels mitjans de comunicació que afortunadament ara permeten arribar a públic més vastos a la nostra llengua, hi haurà més d'una banda necessitat de llegir i d'altra banda seria suïcida per la nostra cultura pensar que no podem tenir o no podem aspirar a un futur molt bo, per no dir radiant. I llegiré el poema Domini màgic, que és el que dona títol en el llibre. I diu així: despunten crits de fulles en els arbres. Esquinça un vol de grius al cap al tard. I la muntanya en blau recolliment crepuscular porta la falda humil un davantal de blats encara tendres. M'allunyo dels embruixos del ponent. Esvento les recances i les cendres i de l'antiga troca tallo el fil. Pasturen per la nit
roques i cabres. El riu encès es precipita al mar. L'espai vermell s'omple de llamps com sabres. Domini màgic, regne sublunar. Uns mesos després, en una entrevista curta, Vinyoli parlava de com, estirat al llit, malalt, li venien al cap imatges de somnis que no podia deixar d'escriure. Era el dia del seu 70 aniversari, quan els consellers de Cultura i Ensenyament, així com el seu editor, el van visitar a casa seva. Hem volgut mantenir, pel seu valor documental, alguns minuts d'aquella conversa enregistrada de manera fragmentada. L'important és que ho siguis. És haver-hi arribat, lògicament. Sí, a més, hi ha una cosa, que d'altra banda som molt sincer de dir, que m'ho haig de passar com fum. No m'he de mai sentir-me més content i més feliç perquè tingui coses d'aquest tipus. Tot això passa. Sí. En canvi, el que cal és una obra ben feta. Avui he parlat amb el Fuster per telèfon. Amb el Joan Fuster. I li he dit si havia llegit el que... una mica pensant que no és suficientment reconegut. Diu, digue-li, de part meva, que ho deixi estar, això. Diu, els crítics no van per res. Està molt bé. Els crítics de... o de fama. Però d'altra banda, és molt orgullós si diu que no li agrada tenir una mica de fama, perquè no tinc tema que tots hi guiem en Gis. Sempre va bé, una mica de fama. Sí, no, però sí, per exemple, que ara em digui, i molt meva, que no em sé pas conceptualitzar. Perquè no és allò, dius, és que això és A més D igual C. No, no. No sé com he anat fent, però realment, potser amb aquests dos últims llibres que m'ha publicat en Xavier, a Vallvidrera, també per una altra qüestió de salut, fins ara, vaig fins al 83. I aquest home anava veient poema per poema. Això. Veus, Joan, ara amb els mèrits de comunicació hem de tenir això obert. Ah, sí. Veus? Sí, sí. Molt diferent. El que és curiós, que mentre en Joan Fuster diu això, tan general, i altres ho han dit, com el mateix parceris és tan general, et telefona un poeta X, no dic el nom, vindré a veure. Escolta, faré una cosa, si et va bé. Un migdia, portaré un dia directe. Gràcies per conèixer-te. Molt content. Hola. Un dia portaré dinar i donarem aquí, si et va bé. Ah, això és una altra cosa. Molt bé. Molt bé. Jo et sembla que doni les gràcies a en Jordi Pujol. No, ja li he pensat. Ja li donarà en Joan. Doni moltes gràcies. Sí, l'he trobat a través de la seva. L'he trobat. Molt bé. Sí, segueixo com sé. No, gent, faig un bon estiu. I les coses. I per tant, li agraeixo. Molt bé. Adéu, maco. Té, i gràcies. Ja ens veiem. I els fills deu ser. Sí. Que adores. Adéu. Molt bé. Esperem veure'ns. Molt bé. Moltes gràcies per la visita. Moltes gràcies. Estic passant un dia molt agradable del meu aniversari i no pensava tenir les visites que he tingut, molt amables totes, ni certs obsequis molt importants. Ja n'hi ha prou? Molt bé. Abans de dedicar-se a la poesia, quines eren les seves lectures? No, les meves lectures van començar molt jovenet, amb llibres sense massa importància ni transcendència dintre de la literatura catalana. No cito noms, concretament, però vaig tenir una joventut en què, fins que vaig descobrir en una pàgina famosa per mi de la revista de Cidellà, un fragment de Rainer Maria Rilke, que és un poeta del qual es diu que m'ha influït molt i que jo crec que, en certa manera, m'ha influït menys. Em va ensenyar a com se feia un poema, em va ensenyar l'estructura de la poesia, però la gent després ha parlat massa de la influència d'aquest home sobre meu, cosa que em sembla que és fals. També vaig aprendre molt d'en Carles Riba, amb qui vaig arribar a ser molt, però molt amic personal, i que va ser l'home que em va ajudar més en els meus començaments. Lectures. Les primeres importants, Riba, perquè l'Alemanya llavors encara no el coneixia gaire bé. De manera que les meves primeres lectures importants, Carles Riba. I quins altres autors? Altres autors, mira, els mallorquins aleshores també els llegia
amb força interès. I en general, la poesia catalana es feia aleshores. En Garcés, en Manent, i també, n'hi cal dir, els antics nostres, Llull, i tot el que nostre segle d'or. Com marcaria vostè la seva poesia, vostè mateix, com la marcaria? Miri, és una pregunta molt difícil, per no dir que més impossible de contestar, perquè jo la considero una cosa molt personal i molt marginal a tots els corrents i modes que han anat succeint-se. Per exemple, quan es feia, com va ser de moda, la poesia realista, jo feia una poesia que la trobaven, llavors era criticada perquè la trobaven intimista, la meva poesia. En el moment en què es va recuperar la idea de la poesia amb llibertat, sense estar sotmès en aquest realisme, aleshores van trobar, com un amic meu ha dit fa pocs dies, una poesia molt peculiar. El que jo entenc que la meva poesia ha estat sempre fruit d'una experiència o d'una vivència greu i que el que s'ha anat desenvolupant és una poesia al nivell de les coses que jo he anat visquent i amb una qualitat tècnica cada vegada per naturalesa més bona, perquè naturalment l'aprenentatge és dificilíssim en això. Creu que un poeta neix o es fa? Un poeta es fa. Totes aquelles idees d'inspiració, totes idees aquelles al voltant de mítiques sobre la que és el poeta rep senyals especials, no. Un poeta és un home que, al meu entendre, arriba a tenir un subconscient, potser un subconscient col·lectiu més ric i està més amatent en aquest subconscient i de tant en tant li afloreixen a la consciència determinades imatges o somnis, el qual la posa en moviment la paraula i amb això es creen els poemes. Vostè s'ha sentit sempre reconegut com a poeta? No. No m'hi he sentit gens de reconegut. Més aviat m'he sentit marginat com a poeta. Sempre he tingut, però, una immensa minoria, com deia Juan Ramón Jiménez, que ha estat molt a prop meu i que m'ha ajudat molt. Des de l'any 77 no ha escrit res, vostè? Perdó. Jo l'any 80, per raons de salut, vaig haver de passar una temporada de repòs a Vallvidrera. I allí vaig momentàniament renunciar a escriure amb un atac d'abatiment molt fort. Però allà mateix, quan havia refet aquesta renúncia, seguia escrivint, i aleshores van començar a manifestar-se amb somnis, imatges, paraules, que exigien que tornés a fer poemes. D'aleshores, o sigui, des del novembre de l'any 80 fins al final de l'any 83 he publicat aquests dos llibres darrers, que són Domini Màgic i El Passeig d'Aniversari. A part d'això, unes traduccions, 27 traduccions de Rilke, amb un llibre que es titula Versions de Rilke.